acció. Hola, soy Enric Fortuny, director de cine alternativo, independiente y underground. Posiblemente me recordarán por películas como Magnolias de Hojalata, Two Mix Attack o mi trilogía más aplaudida, El Señor de los Visillos. Es para mí un placer presidir el primer festival del Cel del Carmel virtual. Ojo, virtual. Aquest any el ciclo es titula El personatge que et porta on vulguis. El personatge que et porta on vulguis. Del 2 al 19 de juny, a través de les xarxes del Centre Cívic del Carmelo i del seu canal de YouTube. Començarem amb la presentació del gran cortometratge Les suecades confinades del Carmel, amb Gemma Deucedes, Jordi Romero i les grans protagonistes del barri. Us animem a participar al concurso de suecades, que us traurà el personatge que porta dins. Fins al proper 15 de juny, 15 de juny, enviant un WhatsApp al 667-7509-08. Penja-ho a les teves xarxes socials amb el hashtag El cel et fa volar. I mencionant el Centre Cívic Carmel. O envia-ho per e-mail a ccccarmel@qsl.cat. Y esa responsabilidad seguiré teniendo la cuenta mía. I el dimecres, dia 3, a les 12, al canal de YouTube, el director de cinema Jordi Romero ens presentarà un vídeo divertit de com crear un cortometratge sense tenir-ne ni idea. I a més, la biblioteca Joan Mercè del nostre barri ens convida a un concurs de cinema. I durant la setmana recordarem altres moments màgics d'altres edicions del cel. Un espectacle de bandes sonores a cultura confitada. I fins i tot una exposició del making of del calendari dels 30 anys del Centre Cívic del Carmel.